moment de saludar al director del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, Pau Bernabéu. Pau, molt bona vesprada, benvingut de nou a TVA. Bona vesprada, gràcies per saber donar notícies del campus. Home, ja saps que nosaltres així ens encanta cobrir tota l'actualitat que es genera a les nostres comarques i com a mitjà de comunicació no pot ser d'altra forma. Per a nosaltres és un plaer també divulgar les informacions que deixen del campus perquè és un dels ens que ajuda a vertebrar les nostres comarques. I de fet, Pau, abans de començar i d'entrar en matèria en el que serà ja el proper curs, que ja estem proper d'ell, de fet ja hem acabat amb el període de prematrícula, són dades que abordarem a continuació, però m'agradaria que em feres un balanç d'aquesta primera experiència teva al front del campus d'Alcoi de la Politècnica de València, tenint en compte el context en el que s'ha hagut de prestar l'educació en aquest complicat curs degut a la pandèmia de la Covid. Bueno, l'experiència sabeu que en enero va ser molt complicat per el nivell de pandèmia que tenim a la ciutat i van tindre que prendre la decisió de passar tot el poc que realment havia presencial, passar tot online, inclús els exàmens. Desde entonces no han tingut pràcticament casos en l'escola, per dir ningú, no? I crec que ha sigut una experiència de veure la col·laboració del professorat i l'excel·lència de la plantilla de professors i el comportament dels alumnes. Malgrat que els alumnes i els professors ja estan desitjant i estem tots desitjant tornar a la normalitat, estem d'alguna manera en la situació que no podem fer una altra cosa, estem adaptant-se, però ja planificant un futur de presencialitat. Per tant, la valoració és positiva per l'actitud del professorat i dels alumnes d'aquest campus. Això va ser, em parles de principis d'any, amb una situació ben complicada que registràvem a l'interior de la província d'Alacant, amb una incidència disparada, amb milers de casos actius. Al final de curs també heu decidit continuar amb aquestes mesures per a prevenir o vau poder recuperar alguna part del servei presencial? Immediatament que en març, l'1 de març ja es van tot, quan la Generalitat va donar l'ordre que tenien que obrir-ho tot, així el campus d'Alcoi ho complia, vam estar obrint. El que vam tornar és a lo que era la modalitat híbrida que havia marcat la Politècnica des del principi de curs, que és el que teníem, que solament primer i segon podia vindre presencial a assignatures de teoria, tercer i quart no podia vindre a ningun tipus de presencialitat, solament a laboratoris. La teoria es feia a través de les plataformes online i les pràctiques de laboratori que no eren informàtiques, i això van tindre que, des de març, estem en aquesta situació que és el procediment que va marcar la Universitat Politècnica de València per a la gestió d'aquest curs escolar. Ara la nova realitat per al mes de setembre ja estan parlant de, aunque aquestes dades d'uns dies està un poc preocupant a la universitat i a la conselleria, però bueno, esperem que en setembre el que hem decidit i estem treballant és per a que tots els cursos, primer, segon, tercer i quart, tinguin la teoria presencial. No s'ha de permetre més que alumnes que estiguen en segon any que arriben a quart ja 3 anys sense poder xafar la universitat i crec que les condicions degut a la vacunació del professorat, que ja pràcticament tot el professorat de l'escola, exceptuant els pocs joves que ens queden de 30 i pico d'anys, estan ja tots vacunats i per tant el procediment seria en modalitat presencial al màxim possible dins de la normativa que ens marca la Generalitat i la universitat, però que tercer i quart també vendria la teoria segur presencial. Si recordes, Pau, l'anterior vegada que et van poder entrevistar a Informatius TVA, recent nomenat com a director del campus, parlaven de si el professorat pensa que això pot tindre alguna conseqüència a nivell formatiu per als alumnes. Com deies, no es pot consentir o no seria desitjable com a mínim que alumnes que van a cursar ja, diguem, la segona part de la seva formació universitària no hagin pogut fer-ho en condicions normals. Heu pogut detectar que puguen haver conseqüències per a d'ells a nivell formatiu després d'aquests ja pràcticament 2 cursos, un curs i mig en situació complicada? La realitat no es pot mentir, segurament aquest tipus de docència, i gràcies que tenim la tecnologia, perquè si no la tindríem no hauria haver hagut ningun tipus de docència, no? Evidentment no és la ideal i els nostres alumnes tenen una manca, sobretot, de lo que és el concepte teòric i el dia a dia de lo que és el tocar laboratori, però s'ha fet tot el que s'ha pogut i està clar que ara en els cursos que anem a intentar recuperar-ho. La valoració del professorat, evidentment, en aquesta petita observació de que pot haver quedat alguna cosa per a poder formar adequadament, estem valorant i realment ho hem d'intentar minimitzar, però anem a intentar corregir-ho en els pròxims anys i crec que també el treball diari, la pràctica en empreses o quan es posen a treballar es podrà altra volta a reactivar aquestes petites manques que no han sigut pràctiques, però sí algo teòriques, però bueno, jo crec que a tots ens han passat, perquè titulacions com medicina haurà sigut molt més complicat que aquestes d'enginyeries que ho hem pogut adequar, perquè
la teoria s'ha donat. El que passa és que l'alumne no està tan atento mirant una pantalla, no? I aquesta capacitat d'absorció que té en el moment que està en l'aula s'ha perdut. Li ha costat més estudiar la matèria, s'ha desmotivat un poc més, hem tingut que motivar-los un poc més, però bueno, jo crec que aquesta desmotivació fa que perguen un poc la capacitat d'aprenentatge i que tenen que recuperar, com repassant un poc les coses, però ha sigut un poc degut a aquesta distància, que no és el mateix donar la classe, estar en la comoditat de l'aula, en la que uno se despistava o no mirava o està en sa casa mirant-te i no està escoltant. I això, evidentment, és la manca que s'ha produït. Però tot el que és la teoria, tots els conceptes s'han donat en plataforma i espero que no torni a passar més, però bueno, estem molt preocupats d'esta situació i que volem que acabi quant antes. Deies que esteu treballant ja al campus per a poder encetar-hi el proper curs en format presencial. Volia preguntar-te també, perquè ja s'han tancat les preinscripcions en el cas de la Politècnica de València al seu campus d'Alcoi. Com ha anat funcionant? Perquè són 8 graus, si no m'equivoco, els que teniu disponibles per als alumnes, a banda dels postgraus. Com ha anat? Bueno, les dates definitives les sabrem el 7 de juliol. El dia 9 de juliol es tanca la prescripció, per tant, oficialment nosaltres no sabem res, ni extraoficialment suposa que estaran les bases a tota la Generalitat Valenciana. Esperem, per la tendència dels últims anys, de cobrir perfectament les places. A partir del dia 19 i 20 de juliol es farà la matrícula. El 7 de juliol, repeteixo, obrirà i sabrem la prescripció, els números, la llista d'espera, quin número d'alumnes tenim en primera i segona opció. Començarem la matrícula el 19 i el 20 en una citació que rebran directament de la Universitat Politècnica de València i després anirem tirant de llista en funció de les vacants que s'hagin produït. El dia 16 de juliol, a primera del matí, suposo que donarem notícia o inclús hi haurà comunicació sobre quines han sigut les dades de prescripció en el campus d'Alcoi. En els màsters, que és les que ja tenim, han sigut unes dades molt bones, s'han cobrit tot, hi ha llistes d'espera també importants i estem a l'espera de la concreció de matrícula que també es farà durant aquests mesos. Però en el màster, que sí que tenim les dades, hem tingut un increment del número de peticions per estudiar en el campus d'Alcoi. Quin grau de culpabilitat d'aquest fet de que s'ompliga la matriculació li atribuïu des del campus al fet de que la pràctica totalitat de la formació que oferiu, ja sigui en grau o en postgrau, està íntimament lligada al teixit productiu i econòmic que opera a l'interior de la província d'Alacant? Jo li dono quasi un 90%, perquè la veritat és que quan estan fetes unes jornades este mes passat que han vingut alumnes que ja estan treballant i estaven contant un poc la seva experiència i la valoració d'haver estudiat en el campus d'Alcoi, està produint un efecte molt important de boca a boca entre els nostres estudiants sobre la proximitat que té el professorat aquí en el campus. Aquesta proximitat enguany ha sigut menys degut a però ha sigut pròxim també a través de les pantalles, s'han donat moltes tutories, s'han fet molts esforços i crec que el que realment valora la gent és la proximitat que té el professor i l'alumne. No és una universitat massificada, és un campus d'una universitat molt important, és la més important politècnica que hi ha en aquests moments en Espanya segons el rànquing de Xangai, i el que ocorre és que té la dimensió adequada per a donar una adequada formació pròxima a l'alumne i això és el que es valora. Però sobretot també és que aquí els alumnes, molts, pràcticament tots fan pràctiques d'empresa degut a la proximitat i són titulacions molt relacionades en l'entorn industrial. I això també està valorant-se adequadament. Per tant, jo li dono un percentatge important. El que hem de continuar fent l'esforç és que vagin coneixent el nostre campus més enllà de la Comunitat Valenciana i Castilla-La Manxa i tota la zona d'Almeria. Ja tenim alumnes inclús que estan arribant de Madrid. Estem continuant fent l'esforç per a que el campus i també aquest esforç que volem fer de tindre titulació, no enguany no puc ser, però l'any que ve pondrem en marxa, parlant del curs 22-23, la titulació de robòtica i altres que estem treballant, com a acicate per a que la gent es motivi a vindre a un campus que, a més, pot quedar-se a treballar així o a fer pràctica d'empresa perquè hi ha un entorn industrial, un dels més importants de la Comunitat Valenciana i això, evidentment, és un valor afegit que tenim que altres no tenen. Ja per acabar, Pau, suposo que aquesta serà una de les grans apostes cara al futur, la capacitat de poder atraure alumnes forans o de més lluny del que acudixen fins a aquestes altures i engrossar, si cal, també l'oferta formativa, com deies, del campus. Sí, el nou rector en la Universitat Politècnica de València i hi ha una política ara del vicerrectorat d'internacionalització que vol convertir el campus d'Alcoi en un prototip per a intentar portar d'Iberoamèrica, del món anglosajón i d'Europa alumnes a estudiar al campus d'Alcoi. Suposo que durant el mes de setembre, durant l'any que ve, treballarem quines són les iniciatives a fer,
és una de les propostes que també el campus d'Alcoi va començar a treballar i és la internacionalització dels seus alumnes, millorant la docència de les assignatures en anglès, i aquest esforç també el farem no per intentar augmentar alumnes per augmentar alumnes, sinó per a tindre el nivell que una ciutat com Alcoi té que tindre una universitat que fa 150 anys, que fa 150 anys va ser motora dels conceptes universitaris en tota Espanya que no existien. En Alcoi va estar el tercer centre, hi havia 3 centres d'ensenyança en 1853 en tota Espanya i un d'ells era Alcoi, l'altre era Madrid i Barcelona. Eren els temas de los establecimientos científico-artísticos que van convertir-se en lo que sería la ingeniería industrial elemental y el campus d'Alcoi està ahí des d'entonces i ara pues, d'alguna manera vol treballar també en la internacionalització i la Politécnica i el nou rector vol que el campus d'Alcoi sigui prototipo per a veure com gestionar o quines són les accions a fer per aconseguir aquest repte. I ahí pues, també anem a treballar. I nosaltres estarem ahí per a contar-ho. Pau Bernabéu, director del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Un plaer haver-te tingut aquesta estona amb nosaltres, donar-te l'enhorabona per el teu treball, també per la convocatòria d'aquest congrés que veiem feia un moment i, com no, molts ànims cara al nou curs i que pugueu començar-lo 100% presencial. Moltes gràcies i a la vostra disposició per a quan vulgueu. Un fort abraç, fins pronte, Pau.